A la secundària, a la Salle Reus, dintre el marc dintre el projecte que tenim de robòtica i tecnologia, els alumnes comencen a segon d'ESO utilitzant el Lego Mindstorm, en el qual d'una forma amigable, senzilla, utilitzant blocs de Lego, s'introdueixen al món de la programació, de la robòtica, utilitzen sensors, motors. Després a tercer d'ESO, dintre l'assignatura de tecnologia, fem una introducció a l'Arduino, introducció bàsica de circuits, coses senzilles, per passar a quart d'ESO, en el qual aquí sí que ja s'utilitza l'Arduino plenament, sensors, motors, una programació més complexa, circuits més complicats, on acabem utilitzant tot això al batxillerat, on hi ha el laboratori virtual, en el qual els alumnes tenen la part ells dissenyen ells mateixos la part amb la impressora 3D uns components per després poder ser utilitzats amb l'Arduino i així unifiquem tot el que han anat aprenent durant tota aquesta etapa de secundària.